Hola, Nasi. Ja estem a Blanes, a dinar. Què, mirant o no? Que carrines. Hòstia, quin vídeo, tio. Bueno, aquí veieu el Martí Ballús passant cables, l'Ignasi Ballús, el Pichurri, a l'Hivern Fortuny, i llavors, va, un brindis, va. No li facis cas, no sap por què és el verde. Un brindis, va. Sí, va! Això el coro, lliure! El Casti! El Castilla! Ferran! Mira el cor! Luqui! El teu és demà, no? Al Palau la Generalitat hi ha un gran ball de disfresses per tothom qui s'hi vulgui apuntar. La proposta és ben senzilla, només cal anar uniformat amb la porra a la butxaca i la camisa de color blau clar. I amb la boina que fa patxoca només saps tocar els collons. L'única cosa que importa és cobrar molts calarons. Ja se'n pinganito també! Crític problemes i tal. Rudy, a message to you.